Continuem parlant de música. Continuem aprofitant també l'exposició que ha fet de Joan Bautista. Pues anem a parlar de música i territori, que és una iniciativa molt interessant de la Federació Valenciana de Dolçaina i Tabal. I que anem a veure, mira, aprofitem també per aprendre geografia. Mira, Biar de nit, que meravella, i tenim el castell de Biar il·luminat i la Casa de la Cultura, que és del Renaixement, és una Casa de la Cultura. Ara ho veurem ahí, ho fica de més el cartell, una façana del Renaixement, no ho veus, renaixentista, pues ahí es presenta el que és música i territori, una col·lecció de 10 CDs en els autors, al capdavant està també, com no, el president de la Federació de Colles de la Comunitat Valenciana de Tabal i Dolçaina, Juanjo Trilles, i en principi el que pretén és una col·lecció de CDs amb música de totes les comarques de la Comunitat Valenciana, no? Es comencen per l'Alcoià, el Comtat i l'Alt Vinalopó i poquet a poquet aniran traient noves músiques en el que és un patrimoni també així a la comunitat perfectament impressionant. Així és que convidem a tota la gent també a que gaudisca de la nostra música. I d'ahir se n'anem... Se n'anem a un altre patrimoni. A un altre patrimoni. A l'Assemblea de la Història de la Ribera. De la Història de la Ribera, sí senyor, que a principis de novembre estem fent un resum. Ahir tenim en el Teatre Liceu d'Alberic, enguany en la ciutat del Pan Quemao i de l'Ansisam, en la Setmana Santa, no? Una, bueno, la que fa de neu assemblees de Història de la Ribera, impressionant el que es pot prendre, perquè es parla en guanya, a més, estava dedicada no sols a la història, sinó al patrimoni immaterial. En una exposició que estem molt agraïts, tant el que vos parla com a Cipriano Fornàs, que poguérem exposar de totes les festes i tradicions de la Ribera, dels anys que hem anat per ahir, doncs gravant, així tenim, per exemple, el Gemesí, no? Festes de la Mare Déu de la Salut, que per cert, recentment s'ha celebrat el 10 aniversari. Així tenim les Muixerangues, una festa declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Sí, senyor. I, bueno, dir que en la... En l'Assemblea d'Història de la Ribera, enguany, així tenim, per exemple, a Medo del Castell, en Cullera també, la nit de l'Aurora, que és espectacular, en eixa pirotècnia sobre el mar, vull dir que tenim un patrimoni immaterial en la Ribera absolutament fantàstic, les danses de Guadassuar també úniques, irrepetibles, el colorit, la música, sempre estem parlant de música a la Comunitat Valenciana i tal. Ara, en seguida, parlarem també, com no, bueno, així és Dosels, la Setmana Santa d'Alcira, també un referent en els Dosels, ahí tenim el Devallament, la confraria del Devallament, i així el que diem en Alberic, els Ansisams en el diumenge de Rams. Bueno, una assemblea fantàstica en el Teatre Liceu, exposicions, i bueno, pues ja preparant la següent, que es fa cada dos anys, ahí tenim també la plaça de l'Ajuntament d'Alberic. I se n'anem a Foios, també, a l'Horta Nord. Una ciutat, un municipi, que també el coneixerà molt bé. Un poble veí del Valà del Sorell. I molt fester, perquè a meitat de novembre del mes passat es celebrava les festes patronals a la Mare de Déu del Patrocini. De fet, en Foios n'hi ha molta patro. Mare de Déu del Patrocini, i estaven el dia gran, estaven ixes calderes. Calderes d'arròs amb fesols i naps, bueno, 4 o 5.000 persones, absolutament impressionant com respon el poble, la localitat de Foios, en aquest dia gran, com a les calderes que les tenim ahir, algo que té una tradició també de moltíssims anys, i en aquest dia gran no sols teníem les calderes, sinó ara veurem també per la vesprada una processó, la solemne processó de la Mare de Déu del Patrocini, sobretot quan arriba a l'església, una església de la Mare de Déu de l'Assumpció espectacular, que ahí estan cantant esgotxos molt de l'Horta Nord i molts nostres també, Joan. Molt. Jo, de fet, vaig fer els meus primers treballs d'investigació són d'esgotxos marians, perquè l'Horta Nord és una comarca amb molta tradició mariana, esgotxos de la Mare de Déu del Roser, a la Mare de Déu dels Desemparats, la Immaculada, etc. I la veritat és que és un cant que per a mi sempre... perquè porta llegendes darrere, porta una quantitat d'informació impressionant. Ahí tenim la peregrina i dalt es veu allà al fons, és una talla romànica. Hi ha una història molt curiosa perquè es va trobar dins d'una campana, precisament en el terme de tres poblacions. Alfara, Montcada
y follos. Y com n'hi havia la campana i la talla romànica, se ho sortejaren. Sí. I tocà a follos la talla romànica i a Montcada la campana. I el Fara, la pobre, pues es queda... Sí, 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 es queda sense res. Quique, però... Quique, i en esta... Perdona que te interrumpisca, sí, perquè... També vares tindre a protagonistes, no? Sí, tinguérem també, com no, el regidor de festes i falles, Antonio Pacha, que ens comentava, pues, bueno, l'èxit que té qualsevol festa en el municipi de Foios. Anem a escoltar-lo. Pues sí, la veritat és que després de reprendre la festa de la Mare de l'Hivern, no tindrà en el 2020, la veritat és que la reacció de la gent per part del poble ha sigut molt bona i se nota, bueno, l'ambient en les calderes, estem atent la Diana, la gent s'està implicant molt. Foios és un poble molt, molt festero. I de festa en festa se n'anem a parlar del Museu Bestiari. Sí, senyor, això també és una notícia important, molt important, perquè a la Ribera precisament s'acaba d'inaugurar el primer Museu Bestiari Festiu Tradicional Valencià per, bueno, per organització i per iniciativa dels Xirimiters de Castelló de la Ribera, un museu bestiari festiu tradicional valencià, com diguem, únic, en un espai de 150 metres, més de 20 figures i que tenen nanos, gegants, dracs, bueno, pues, tot el que és el bestiari festiu tradicional valencià que encapçala tantes i tantes processons i cabalgades de la nostra cultura popular i festiva entre, bueno, entre els... la gent que té aquesta iniciativa, entre el Consell Directiu està el Xirimiter, Emili Someño, i bueno, qualsevol col·lectiu que ens escolta i que vulgui anar, pues pot quedar-li a Emili al 639-684-307 o a Brian Ricard 665-585-921. Així és que ahir poden veure aquest primer museu, que és una molt bona notícia, com diem, per al poble valencià, de gaudir d'aquest col·lectiu de l'imaginari popular valencià. Anem a veure un xicotet vídeo, també, perquè els Xirimiters de Castelló de la Ribera també, pues, d'alguna manera, engalanen i acompanyen moltíssimes festes de tota la comarca i també la comunitat valenciana. I això és el que és, pues, lo típic, com us assaig d'uns xirimiters, pues, entre cacau, tramussos... I la casalleta, i la casalleta, i en el això museu, i dir simplement que poden escoltar i descarregar-se gratuïtament la seua música en marededeu.com, la pàgina d'internet l'Emili, o també en llotjacultural.com dels xirimiters de Castelló de la Ribera. Enhorabona, Emili, enhorabona, xirimiters, i endavant també la difusió de la nostra cultura popular festiva, que som bueno, el bestiari popular tradicional festiu valencià. I per últim, s'endinsem en la pólvora. Piro sí, musical del 75 aniversari, sí, de les Festes de la Magdalena. Les Festes de la Magdalena homenatjades en el 75 aniversari i el passat dia de la Constitució, ahí estava Pirotècnia José Nebot, Pirotècnia Peñarroja, que a més se fan piromusicals, però este va ser molt especial perquè era música festiva. Per exemple, anem a escoltar un segonet de Rollo i Canya. Anem a escoltar un poquet. Pues bueno, també s'interpretant altres cançons, per exemple, dels Cavallers de la Conquesta o els dels Moros de l'Alqueria, a ser una cosa impressionant. La pirotècnia, algo molt nostre, però en la música popular tradicional de les festes valencianes, con lo qual, quin matrimoni vital, quin maridatge més espectacular escoltar i veure la llum, el so, el colorit d'una pirotècnia, pues, al ritme de la música popular festiva. Anem a escoltar dos segones més. Impressionant. I amb això, amb la música, amb la pólvora, nosaltres posem fi a aquest nou programa de Vive las Fiestas. Joan Bautista, moltes gràcies per aprendre sobretot de les campanes i sobretot que el teu llibre siga tot un èxit. Moltes gràcies per convidar-me i ja sabeu que estic pel que vulgueu. Gràcies. Joan, que sonen les campanes ara en Nadal i sobretot que tingues molt d'èxit en la venda del teu llibre. Moltes gràcies. Quique Collado, moltes gràcies, com sempre, per estar ací, per a traslladar-nos tota l'actualitat festiva de tots els pobles de la comunitat valenciana. Sense dubte, perquè encara que la pandèmia veig que està aixina, però afortunadament jo crec que no va ser tant com altres, però tornem, les festes poquet a poquet tornem, en mesures de seguretat, i tot el que puguem gravar, així ho tindrem per a tots els espectadors de Set Televalència. Així és, moltíssimes gràcies, i nosaltres tornarem junt amb vosaltres per a continuar gaudint
de les festes, así, a Set Tele València.